Molt bones. Avui us volia fer un tutorial sobre aquest tema, el GeneratePress, perquè és super complet. Fins i tot la versió gratuïta és molt completa. Després ja farem un altre tutorial de la versió Premium, doncs per veure una miqueta les avantatges que té aquest tema. Podríem començar, per exemple, anem aquí al personalitzador. Perfecte. Llavors, aquí, com tots els temes, és per posar el títol, aquí a la descripció, que sortiria aquí sota, i llavors, si voleu posar un logotip, quedaria en aquesta banda d'aquí. Format, això és per donar el format a la pàgina. Veiem el contenidor, veiem l'amplada, aquí podem decidir si volem més ample o menys. Per defecte són 1100, deixem així. Això és per decidir si volem que aquest contingut estigui en un contenidor o separat. Capçalera, que és la part d'aquí dalt. Podrem decidir si volem amplada completa o que quedi continguda. Veieu que es fica cap endins. Aquesta és una pantalla bastant ampla, apaisada, però amb una més estreta es veuria diferent. Per defecte ve complet. Això de l'amplada interior de la capçalera correspon a la part de dins, per dir-ho així. Aquesta part d'aquí correspon a tota la capçalera i això correspon a la part interior. Li diem contingut i quedarà, si us fixeu, si fem així, queda una miqueta endins. Si li diem complet, llavors, l'alineació de la capçalera, veieu que ara han entrat cap a dintre una mica? Veieu? Si li diem complet, se'n va cap enfora. Queda pràcticament a tocar de la pantalla. Per defecte, ve així. L'alineació de la capçalera correspon a això, si ho volem a l'esquerra, centrat, o a la dreta. Això cadascú, o sigui, el que és el títol de la pàgina i el logo, on el voleu col·locar, a la dreta, a l'esquerra o al mig. Després, què més tenim? La navegació principal, que és aquesta d'aquí. Podem triar també si serà completa, si tota aquesta part d'aquí s'omple. Veieu que tot això d'aquí, encara que aquí no hi hagi res, però això, tota aquesta part d'aquí s'omple. Podem triar si volem que quedi posat en una caixa, per dir-ho així, en un contenidor. Això és per el mateix. Si volem que el menú quedi contingut o complet. Llavors veieu que se'n va als laterals. Per defecte ve així. Llavors la navegació, això està molt bé perquè podem triar entre o sota de la capçalera o el podem pujar a dalt. Posem a sobre. Llavors, també podem triar si volem flotant a la dreta, flotant a l'esquerra, amb la barra lateral a l'esquerra, però aquí ara no ens sortirà. A la barra lateral dreta, i ens surt aquí el menú, o triar directament sense navegació. Per defecte, ve aquí per sota la capçalera. Llavors, l'alineació de la navegació. Això vol dir els diferents, o sigui, les parts del menú que hi hagin, on es quedaran alineades. Per defecte està a l'esquerra, però el podem posar a la dreta, al centrat o a la dreta. A mi m'agrada molt posar-ho centrat. I la posició de la navegació depèn com, a sobre, perquè després crec que queda tot més net. No hi ha aquí res que tapi. Què més? Menú desplegable de navegació, això és per si volem que quan hi hagi, ara no hi ha res, però si hi ha un submenú, si volem que quan passem el ratolí per sobre el mostri, o si hem de fer clic, o si hem de
esperar la fletxa. Per defecte, quan fem hover, o sigui, quan passem per sobre, es mostrarà. Cercador de navegació, això activem aquí, i és perquè surti aquest buscador aquí. Això va a gustos, a mi no m'agrada. Què més? Doncs podem veure les barres laterals, podem veure que ara per defecte hi ha aquesta d'aquí. Diu disseny de la barra lateral, contingut, que és aquesta part d'aquí, i barra lateral, que és això. Però aquí també podem triar que sigui la barra lateral i el contingut, o sigui, a l'inrevés. Però com que això, per defecte, és una entrada del bloc, ell considera que això és que forma part del bloc. Llavors, aquí si veieu, podem triar tant de les pàgines com de les entrades, o sigui, com la part genèrica del bloc, com les entrades. Llavors aquí diu disseny de la barra lateral del bloc. Això és el bloc. O sigui, si vosaltres teniu la pàgina web com un bloc, que us mostra les entrades, les últimes entrades, un llistat, heu de tocar aquí, on diu contingut barra lateral, aquí pots triar en què ho mostri la barra lateral a l'altra banda, i això està bé perquè pots triar a cada barra què poses. Llavors, si per exemple tens una pàgina principal que no mostres cap barra lateral i per exemple en el blog doncs li poses que vols mostrar aquesta barra i després crees una altra pàgina i en aquella pàgina poses que vols mostrar la barra lateral dreta, o sigui, pots triar una miqueta, no? I fins i tot pots triar que no hi hagi en el blog, que no hi hagi cap entrada, cap barra lateral, o tot el contrari, que n'hi hagin dues. Llavors es mostren les dues barres laterals. Què més? Aquí pots mostrar, fins i tot, que siguin les dues barres laterals al costat del contingut i a l'inrevés. O sigui, és superconfigurable. El disseny de la barra lateral de les entrades úniques correspon a quan entréssim a veure una entrada, per defecte està així, però també pots fer el mateix, Contingut barra lateral, vull dir, i aquí ja veieu que hi ha els comentaris, les dues barres laterals, es pot canviar a l'altra banda. Podeu dir que no en voleu cap. Això és superconfigurable, aquest tema. El peu de pàgina correspon a aquesta part d'aquí, dels widgets o dels jeans. Podeu triar que l'amplada del peu de pàgina sigui complet, ja veieu que sobresurt d'aquí, doncs si fem contingut, queda aquí. El contingut, l'amplada interior del peu de pàgina és això d'aquí, a la zona dels widgets, si feu complet, doncs ja veieu que sobresurt i queda molt més ample. A mi, depèn com, pot quedar bé, així. Llavors aquí podeu decidir quants widgets voleu aquí baix, com si no voleu 5, llavors s'ho reparteix, o com si no n'hi voleu cap. Això està molt bé, que és el botó de tornar a dalt, actives, llavors et sortirà aquí el botonet per tornar amunt. Més coses, colors. Color de fons, veieu que és diferent, doncs aquí seleccionem i posem blanc i ja es veu tot junt. Color del text, aquí podem canviar el color del text, podem posar vermell, o el color que vulgueu, vaja. Els enllaços per defecte ve en blau, però podem posar aquest verd turquesa. El color de l'enllaç actiu vol dir quan passeu per sobre. És més verd. Que no es nota el canvi pràcticament. Lila perquè es noti. Veieu? I aquest és el color de l'enllaç visitat. Bueno, això depèn com, de vegades no surt. O sigui, un cop has visitat un enllaç,
te'l marca diferent. Però bueno, això. Tot això és el propi tema a la versió gratuïta, Vull dir, aquí no hi ha la versió premium, que millora molt, però això és la part gratuïta. Aquí, per defecte, podeu triar la mida de la font, del cos, que creix. Això és, bueno, l'alçada de línia i el marge. Aquí no canvia res. Què més? Això és la part del bloc, on diu mostrar l'entrada completa o mostrar un fragment. Aquí, com que amb prou feines hi ha res, no es nota diferència. Menú, aquí, bueno, per crear menú, això ja és com tots els temes, els jeans, això és el mateix. Bueno, mentida. Pocs temes que jo conegui permeten posar widgets o jeans a la zona de la capçalera. Aquest ho permet. Aquí, si veieu, podem posar el que vulguem a la part de la capçalera. Potser no sembla útil, però depèn com sí que va bé. Perquè podeu, si voleu posar, per exemple, una imatge aquí al costat, bueno, ara aquí com que no hi ha no tinc cap imatge posada, però no escolteu el soroll. Però sí que es podria fer, per exemple, posar-hi el widget d'HTML, a veure si aquest d'aquí, i aquí podeu posar-hi una imatge i posar el tamany que vulgueu i que sigui una imatge que enllaci a algun lloc. Jo, per exemple, a la meva pàgina, a la capçalera hi tinc aquest widget de HTML per enllaçar les icones de Facebook, d'Instagram, de YouTube, etc. La barra del peu, doncs aquí el mateix, per posar, bueno, ara com que ho tenim desactivat, això és per mostrar, per afegir widgets a la zona de la barra, però com que per defecte ho tenim aquí, ho hem posat 0, doncs no es veu. Si voleu, es pot fer. Cap de pàgina, li diem que en volem 5. I anirem a... No, aquí. No. Aquí, això, els widgets. Veieu? Ja surten. Doncs aquí posarem una imatge. Veu que canviarà. No, mentida, com que no hem posat cap imatge, no es mostra. A veure, aquí posarem, mira, el menú de meta, que és el de per entrar i això. En el 2 posarem entrades recents, només n'hi ha una. En el 3 podem posar, per exemple, els comentaris. En el 4, bueno, és una miqueta perquè veieu que com va canviant, no? Bueno, mira, les etiquetes, com que no n'hi ha cap, doncs ho amaga. Pàgines tampoc. Posarem... no, aquí tampoc, perquè com que no n'hi ha cap, no sortirà. Bueno, ja veieu, no? Una altra part interessant és aquesta d'aquí, que és la barra superior, que vindria a ser aquí dalt de tot, sí, per sobre del menú. I sobre pots posar-hi... a veure, mira. I surten així amb lateral, però pots afegir... van sortint per aquí sobre. O un cercador. Si es van apilant aquí sobre. Què més?
Penso que no em deixo res d'aquí, en la zona de widgets. Bueno, això és sí, mentida. Aquí baix de tot, de la mateixa manera que hi ha aquesta barra superior, hi ha una barra inferior. I el mateix, podem posar el calendari, sortirà enorme, veieu? I queda per aquí sota, o sigui, queda just a sobre del footer. Què més? Bueno, això és per decidir si voleu, això és com tots els temes, i això ja és per afegir el vostre propi codi CSS d'estils. Molt bé, i llavors hem vist ja la part del personalitzador, llavors ens aniríem a lo que és la part d'administració per veure com afecta aquest tema a l'hora de crear una pàgina o a l'hora de... perquè veiem una miqueta com es pot editar una pàgina o què es veu, no? Doncs aquí, si us veieu, aquí diu disseny de la barra lateral. O sigui, per cada pàgina podem triar quina barra lateral volem que es mostri. Aquí per determinada hem vist abans en el personalitzador que les pàgines mostrava el contingut i la barra lateral, o bueno, com ho haguem definit allà. No? Però nosaltres podem decidir que no es mostri cap barra lateral. Ens actualitzem, fem botó dret, mostrem en una pestanya i veiem que aquí no es mostra cap barra lateral. Podem venir aquí i ho modifiquem i diem contingut, barra lateral, i ens mostrarà el contingut a l'esquerra i la barra lateral sortirà aquí a la dreta. Evidentment, surt la barra lateral. Per dir, doncs mira, jo en aquesta pàgina vull a l'inrevés. Doncs actualitzes i pam, et surt directament al revés. Veieu que cada barra lateral actua independentment. O sigui, els widgets que tinguem posat en aquesta barra lateral no són els mateixos. O sigui, podem triar, com hem dit abans, que en una barra lateral tenim uns widgets i en una altra uns altres. Llavors, més, com hem dit abans, podem posar la barra lateral, contingut, barra lateral, i veieu com es mostra. Això, si per exemple ara es veu així, que es veu tot com molt estret, però si a sobre fem més ampla la pàgina, veieu que ja queda eixamplat. Però clar, això després, depèn de quina pantalla, no es veurà bé. O sigui, poques pantalles tenen la resolució de 2.000 píxels. Si, per exemple, posem... Si és una pàgina que s'ha de veure des d'una televisió, d'aquestes grans, que em penso que és a 1920, si no vaig errat, la resolució, doncs potser sí que no hi haurà problema en veure's. Però clar, quedarà com molt... Si s'ha de veure amb una pantalla més estreta, quedarà estrany. No es veurà bé. Doncs no sé, podem posar 1200... Seguim amb la pàgina. Llavors, aquí podeu dir, com hem dit abans, o que hi hagi les dues barres laterals. Quedaran les dues barres laterals del contingut. Ho deixarem per defecte. I anem a veure més parts. Aquí, per defecte, hem vist que hem posat, a veure quants... Tenim 1, 2, 3, 4, 5 widgets a la zona del peu de pàgina, però aquí, pel que sigui, li diem, doncs mira, en aquesta pàgina en concret jo no vull cap. I veiem que de widgets no en tenim cap. Aquesta part d'aquí, com hem vist abans, és la barra del peu de pàgina. O sigui, aquesta sí que surt. Doncs aquí, des d'aquí podem decidir què mostrar. Aquí diu a la pàgina del constructor,
Això és per posar ample contingut o ample total o contingut. I aquí tenim una opció que és podem desactivar el títol. Després a la part, quan veiem el tutorial del GeneratePress al Premium, que el Premium el que fa és la plantilla és la mateixa, però instal·lem un plugin que és el que afegeix totes les funcions Premium d'aquesta plantilla. Doncs ara hem vist que hem desactivat el títol. Mira, hi surt. Bueno, no, perquè això és el títol de la pàgina. Sample page. Si anem a actualitzar, veiem que ens surt aquí el títol. I si desactivem, veiem que ens desapareix. Això, i llavors després amb la versió Premium que es pot fer moltíssimes més coses. Pots desactivar el menú, pots fer virgueries per fer-te les teves pròpies landing page. Vull dir, va superbé. Aquí, per exemple, si fem així, contingut sencer, eliminem, fins i tot es pot eliminar el títol de la pàgina. O sigui, pots crear-te landing page tranquil·lament amb aquesta pàgina, sense haver de tocar res més. Veieu que ha quedat superample perquè el tenim posat amb ample total. Posem contingut o ample determinat. Veiem que queda així. I si reduïm, doncs no passa res. Doncs això és tot fins ara. Mentida. Anem a veure que també això passa tant amb les pàgines com amb les entrades. Les entrades passa exactament el mateix. Podem triar també com volem que sigui, cada entrada en concret, si volem que tinguin els widgets al peu de pàgina o no, podem triar també l'amplada i podem triar si volem tenir el títol o no. En principi, ja veieu que el tema per si sol és supercomplet. O sigui, jo pocs temes he vist fins ara que fossin tan complets en quant a configuració com aquest. Però ara després podeu veure el següent vídeo, que és la mateixa plantilla, però ja amb el plugin de pagament del propi autor, que això el que fa és obre moltíssimes més possibilitats en quant a configuració. Ja veureu, es pot configurar els colors de tot, de la tipografia. Ja al següent vídeo ho veureu. Vinga, fins ara.